Bueno, pues així estem. Anem a provar el nou plugin, per dir-ho d'alguna manera, de Neofly, la versió 4 del Early Access, en la que podem fer la nostra carrera com a pilot. Així que anem a provar-lo. Estem ja en connectats a IBAU també. No n'hi ha control de moment, a veure si al llarg de la nit tenim sort i s'apunta algú. Val, i en què consisteix això de Neofly? Pues tenim així un mapeta on tenim les distintes tarees que podem fer. En aquest cas anem a fer el... Bueno, així també tenim en el menú d'ací dalt també el tenim. Vaig a fer un gran perquè ho pugueu veure. Millor així. Palma, traffic, Beecraft 350, following Canas 2, Papa for ILS, approach runway 24 left, flight level 250, descending flight level 144 miles, cut the mirror if you want. No sé quin aeroport. Va, així, però bé. Val, així tenim el modo carrera. Anem a connectar, a veure si connecta. Vale, perfecte. A veure si tenim tots, tenim el d'un passatger. No sé per què només m'apareix el de passatgers. En l'aplicació crec que m'apareixen més, no sé. De cargo també. Ah, vale, de cargo sí. Vale, sí que m'apareixen. Jo vaig a triar este. Tenim que dur a l'aeroport de Lima Eco Charlie Sierra, que és un aeroport rural, així que anem a veure primer si el trobem i després si ja podem aterrar. Ens pagaran, tenim que donar un passatger, ens donaran 10 d'experiència i això. Good day, pilot. We have a lot of excited passengers ready to board today. Let me know when you are ready for them. Vale, pues la chica m'ho ha dit. Captain, we have opened the gates for boarding. The passengers are on their way. Muy bien. Que vayan venir los passengers, va. No anirà pel comodo. En fi, però bé. Sentim com va pujant ahí mentre. Vam estar arrencant l'avió. Transporter from dispatch. All passengers on board. You can ask for the clearance to take off. Vale, pues ya podem eixir. Anem a arrancar. I se n'anem. Mixture reach. Throttle, li donem un toquet de marxa. Master switch on. Ui, estem llum roges i xulles. Eh...
Ignition switch and start. Clear prop! You're good to go. Contact the tower for clearance. Está en luz la... la pista 28. Oil pressure está verde. Vale, pues ya se puede parar. Hi ha diversos tipus de faena de cargo. Aquesta és la versió 4, la versió 3 n'hi ha més faenes. N'hi ha del típic avió que té que dur la pancarta d'estiu. També farem alguna en la versió 3, que estan xules. Però bueno, és la primera volta que l'enxufa, així que... Pues no han deixat llevar. Bueno, pues... Set, tinc que parar el transpond... Ui. Tant que si puc llevar-me allà. El transpondedor... Ion. Ara, doncs ja podem entrar.
No sé com està, com funcionen les pistes d'Alacant. Suposo que estarà sempre en marxa la versió de l'MC antes de que despedeixi. Pilot, good flight. Gràcies, guapa. M'ha llevat l'AIA, els pilots de l'AIA, els alumnes de l'AIA, per això està tot bé. Bueno, doncs anem a posar la direcció Castell de Castells. Hem de pujar a 5.000 peus. Imagina que val la pena que no puja enllà. Tenim que eixir pel punt nord. Que està ahí. Punt November, perdó. Ara passarem, Moisés. Crec que passem per damunt. Ahí és el golf al que vas a jugar després de fer feina, no? Vols dir? Sí, home, sí que fa falta, sí. Ah, ja sé jo que tu tots els dies vas a fer 4 hoyos com a bon funcionari que sou. Després d'almorzar, a fer uns golf, eh? Serà això, no? Sí, però això és l'obligació, no? Això és l'obligació, no? És això, sí. A veure. Ahí està. Doncs tenim que anar hasta el Cabo Muertas, que està allà davant, i ja podem posar rumb a Castell i Castells. Altitud de 2.500, crec que arriben a 5.000 peus. Aquí estic desactualitzat. Què vols dir? Bueno, doncs els mapes de Bing, ja saps. Que va al seu ritme. No sé si el que s'utilitza és realment el Bing Maps, el que està imposant aquest moment. Si entrem en Bing Maps, és el mateix. Espera que el senyor de darrere vaig a Comodo. Ja
això apareix. A veure si ja es veu.
Sir, believe that.
el pasajero este ya... Yo lo he relaxado. Ah, claro, no tengo misiones porque... Tengo que pujar de rango. Vale. Comprendido.
flaps. Menos mal que es veo. Porque faltan estas que son de césped. Para ver retrobarles, vale, me va. Transporter, almost done. Go to the parking. Go to the parking. Yeah. Taxi to parking and shut down your engine. Veas off como a parking. Vale, me lo pone el lo que hay que hacer para pagar a eso. Parking brake, posat, els ràdios i tot off, la mixtura fora. Transporter, disembarcation in progress. Stand by. Vale. No. Al revés. I... Estan baixant. Transporter from dispatch. Everyone is on the bus. Check that they haven't forgotten anything. Have a nice day. Gràcies. Pues ja està, no? Let's get out of here. Ah, ja m'han cobrat, muy bien. El cap és de respecte. Perquè s'ha perdut. Vale. Vale, i ara des d'ací no n'hi ha res. No tinc ninguna missió des d'ací.
pero... Vaig a veure si puc ensenyar-vos-ho. De pantalla, captura de ventana. A veure si trobe quina és, vale, sí. Val, doncs això és. Així, veus, està, no tinc missions, vale? Des de... Ah, sí, sí, tinc. Quina merda, no m'apareix, no m'apareix. Sí que tinc missions. Pues anem a fer una altra missió. No sé si es veu bé així. De deixar el cargo caure. No n'hi ha ninguna idea. Dos-centes llibres i molt selló, molt cap en el meu avió. No n'hi ha res per tornar. Santa Bàrbara Castle. Fled to Santa Bàrbara Castle and turn around into the tourist to the picture and back to Lex. No, passando. 2.000, per 2.000 soles no. Drop cargo a 3.8. I no n'hi ha ninguno d'anar ahí. Puc agarrar... Vaig a veure si puc agarrar este. Transporter from dispatch. Illicit mission this time. Wait in the parking until a weird guy gets on board. Ileo. Pilot from dispatch. The pizza is being loaded now. Don't ask questions. No, no, no. Jo no pregunto res. Jo no pregunto res. Vale, pues si la pizza està en marxa... Okay, all pizza is on board. I'll stay to take care of them. Let's go. Transporter from dispatch. The cargo is on board. You are clear to taxi to the runway and take off. Hola, pues anem. Debería de buscar una... checklist bona de sol. Everything looks good from where I'm sitting. Taxi to the runway and take off. M'ha oblidat el beacon antes de encendre el... Vale, pues pareix que tinc que anar a Tarbena, que està així al costat.
Landen. Tot en marxa. Hala, boni. Good luck, pilot. Less chit-chat, the better with your new friend. We don't want to know. No. Yo no saber res. Era nuestro amigo. Había estas misiones. Hem de baixar, de passar per damunt d'un punt i el cargo es deixa caure, tirar el cargo, com si diguem. El punt està al costat. A veure si es veu. El mapa. La tarda. Above the drop zone. I'll drop the pizza. Fly straight for 30 seconds. Don't mess with me, okay? No me gusta más. El decir que no tengo que tirar. Pizza delivered. Transporter, I have confirmation that the pizza has been received. You can land at any airport. Pues nada, toma. Eso es rápido, este. Este encargo. Pero es que ven así, no ponen el aeropuerto, creo que no se entre, perdón.
Estas. Vale. Ay, no pasa. Looks like a success. We have thumbs up for the pizza. Me clar que és un succés. Everything is on board. Vale. Vale, pues ja estaria, si ho repeteixo. Anem a veure què fem. No mil. Hòstia, però sí que tardes en pujar, mare meua. Tinc 63 i té que arribar a 1000. Encara té. Això és de turista, no? Que és León, no? Banyeres de Mariola, León, mare meua. No n'hi ha un historial de les missions. Va, me'n vaig a que està comprant a la cant. Beer, no. Mechanical, ah sí, mira, mechanical plants. Què significa això? Oh, pues vaig a comprar-ne. Que putada. Crec que n'hi havia un banc. Ah sí, anem a demanar un préstamo. En 50.000 tenim alguna cosa? No, en 50.000 no tenim ni per començar. Pues res, anem a agarrar 50.000. Staff, no tinc staff encara. Bueno, ja veu que té un munt de coses això. Aerolínia, té modo campanya. Esta crec que és de pago. Settings, res. Jo voldria un historial de... Serà així, no? Bueno. Anem al market, a veure. $52.000 sí que puc comprar, no? Vale. A veure si llevant-li combustible. Perquè per anar a la can no sé si té molt. Un 20% no em deixa. Tindré que fer-ho des de l'aplicació, des d'ací. No vaig a gastar més diners pintant això.
Chantal, le habían puesto que era así. Para modificar el... el refuel. ¿Eso qué es? Choose your test. Ah, mira, ni aún. Eso son exámenes, ¿no? Algo así, ¿no? Ah, mira, locks. Vale, el money. Jo em puc fer jo... no em deixa... Sí que pesen les merdes estes. No puc dur ni una. 220, cagate. A veure, flors tampoc puc dur-ne. Mira, magazines. Això sí, puc dur-ne o què? Tampoc? Una? Dos? Vegetables. Quantes és 40? Però vaig a dur magazines. 3 per 4, 12, 1200, i vegetables, 3 per 3, 900, doncs magazines. Tja, quina merda. Claro, a veure si vegetables ja no em deixa dur res més. Tindré prou per arribar, no? A veure què puc comprar d'ací. No puc. No em deixa. I vegetables. Però quina merda. Bueno, se n'anem, va. Everything looks good from where I'm sitting. Taxi to the runway and take off. Locations i taxi. Doncs en tornem a Alacant i ja en el nostre primer dia de Rena jo crec que podem deixar-ho ja així.
subs, teda nemůžu. Enjoy your personal flight, pilot. You can search for more jobs after you land. Gracias. Echa para buscar más faena. Anem per la costa. Baixarem.
Ja estem arribant a casa, a Campelles, a Joan. Alicante, Torre, buenas noches. Aquí Charlie Romeo Lima 001 a punto solar, punto November. Buenas noches, Charlie Romeo Lima 001, prosiga punto November.
Está desconectado, qué fuerte. Se va a desconectar la torre. S'ha desconnectat la torre. Està fent coses rares, el senyor. Està enganxant, sí. Això que estic fent deu de ser l'estat il·legal. Valor tan... tan baixet per la vaca. Me quedo sin gasolina. Me quedo sin gasolina. Me quedo sin gasolina. De manera catastròfica, hem acabat el nostre primer dia. Veurem com apanyem això. Crec que vaig a dedicar-me a jugar a la petanca. Terrible. Queda un 7%, segons el això. Però no ha sigut així. Larga vida al piloto. Bona nit.